l'últim cop que el Barça va ser capaç de remuntar una eliminatòria amb un 4-0 en contra. El gol de Sergi Roberto. Correcte. I ara picabaralla dins del terreny de joc. Fins i tot ha d'intervenir-hi el Cholo Simeone. Tot bé provocat després d'aquesta falta sobre Giuliano. Demana espai Martínez Munuera. Mostra targeta groga. Bé, A Pubill reparteix targetes grogues a tort i a dret. hi haurà alguna vermella també. Ah, no. Ha entrat Hansi Flick també a la gespa. La picabaralla és monumental i veurem si hi haurà targeta vermella o no. El cas és que crec que n'ha donat una de groga a Fermín també. Difícil ara saber qui s'ha vist amonestat i no. Hombre, Simeone posant pau, és, no sé... Mare Bé, meva. com li convé. N'han fet un gramassa, potser. La falta tampoc no era tan dura. Que va. No ho ha encaixat bé ara l'Atlètic de Madrid. No s'ho explica tampoc Dani Olmo. Crec que ha estat un dels que ha rebut la targeta groga. Targeta groga.